Estàs igual, eh? Sí, igual. Sí que estàs Ai, que fort, Gemma, tornar-te a veure. Sí, Doncs no ho semblava i mira, ja estem per la meitat. Encara queda molt, per això. Sí, el got mig buit, no? Quin got. Que estàs molt pessimista? Aviam. Queda acabar de gravar els temes, queda mescles, mastering, edició i algú que encara ha de fer una cançó sencera. Estic a punt d'acabar-la. No l'has començat. Ui, sents aquest soroll? No l'has començat i ja saps. Són els meus budells. Vaig a dinar. Molt bé. Ja t'ho faràs amb el teu ex. No li diguis ex. Però l'és. I ara encara més. Què vols dir ara encara més? Res. Què passa? Res, ja parlaràs amb ell. Està amb algú? Ui. Sents aquest soroll? No? Són els teus budells. És hora de dinar. O sigui, que tu ets professora de ioga, no? Tu ets músic i jo sóc advocada laboralista. Definitivament m'he convertit en l'avorrida del grup, sí o no? Home, no és veritat, no és veritat. Mira, ja m'agradaria a mi ser advocada, ja t'ho dic. O biòloga marina, fins i tot. Biòloga marina. No t'agrada ser músic o què? Ai, no ho sé. M'ha passat l'arròs, em sembla, Ai, m'ha passat l'arròs amb una tieta. Ja, però ens passa a totes, no? M'ha passat l'arròs. Ja. Sí, no ho sé, mira. Jo crec que advocada, per exemple, és una professió que et permet envellir com a dona sense ser qüestionada per la teva feina, no? En canvi, jo, mireu-me, què hi foto ara, jo, així, com de rockstar per la vida? Que no estàs fent de rockstar, estàs gravant un disc, que és molt diferent, com a Netgi. Sí, un disc com n'hi he deixat els estalvis que no tenia. Bueno, això sí. Ja. No sé, a vegades penso que potser hauria de parar, buscar-me una feina normal i ja està. Sí, home, sí, faig tard. No, home, Faig tard, ja m'ha passat el tren, em sento desfasada, no sé, m'he fet gran, Oh, Mireu, us ho juro, a vegades m'encantaria ser un home i no haver-me de preocupar si tinc més arrugues o foto panxa de cervesa. Però l'important és que estiguis satisfet amb el que fas. És que és igual la mirada externa. És igual, això. Mira, et donaré la raó quan vegi una presentadora del Telenotícies amb canes. Això és veritat? Sí o no? sí. Jo no em recordava tan catastròfica com a Netgi, de veritat. No, sóc ciclotímica. Un minut eufòrica i l'altre al pou. Ei, doncs jo et veig radiant. Va. va. Radiant, estàs radiant. Sí. Ella sí que està radiant, sí o no? Està radiant. Sí. Gemma, t'ho juro. Ai, va. Sempre ho ha estat, Sí, per això, que sí? sí. Eres el desig de tots els de la classe. Però què dieu? I de totes les de la classe. Què vol dir de totes? Amanideta, voleu? Una mica? No, jo no. No? Merci. Jo... Sembla una elefant, hòstia. Però has de fer trompeta, jo trombó. Vale, va. Vinga. Et puc confessar una cosa? No, dues coses. Sí, que vas una mica pet. Aquesta és la primera, sí. L'altra? No sé, és que m'està passant una cosa com curiosa. Curiosa? Sí, és com... No sé, que... Bueno, que m'agrada algú. És algú que feia temps que no ens veiem i que ara ens hem retrobat com de nou i que... No sé, és que ha sorgit com una química molt inesperada, saps? Ostres, No, vull dir que, a veure, que és que fa molts dies que ho sento i volia com... Ai, no sé, necessitava dir-ho. ja. És una dona. No, ja, sí. Sí. Ho he entès, ho he entès. Et molesta que t'ho digui? No. No, vull dir que no, en sèrio, eh? No, tranquil·la, no. Bé, és que... Què penses? No sé. Jo? Sí. Vull dir... És que... No sé, és com molt xulo, no?, que sentis això i que t'enamoris, és meravellós, no? Però... És que, Sandra, jo no sento el mateix i...
Home, que seria una mica fort, no?, que sentissis el mateix. Vull dir que seria supercasualitat, també. M'he perdut? No, vull dir que si tu sents el mateix per la Gemma, que jo al·lucinaria molt. La Gemma. Va, la Gemma, clar, que burra. No. No, vull dir que si t'agrada, em retiro. No sento res per la Gemma, de veritat. En sèrio? Res. No. La Gemma. La Gemma, li confesso o no li confesso? Què és això que has de confessar? Vaig ser un moment a... Què et sembla? Que la vida és una aventura i s'ha d'aprofitar. Què et sembla això que hem fet? Ah, bé. Perdoneu un moment, On vas? Acabar una cosa que tinc pendent. Les teves mans, grans, fortes, volen llaurar el meu cos, jugant amb els meus cabells, trenant el meu desig. I el meu cor gran destre veu en els teus ulls tímids nuesa que em convida, tendresa que em